Hola, som Entre Feixes, un col·lectiu de recuperació d'oliveres de Manresa i guanyadores del Premi Imprius 2025. Us convidem a presentar els vostres projectes sobre comunalisme pel Premi d'enguany. El termini per presentar-hi les candidatures està obert fins al 4 d'octubre. Nosaltres estem fent 2 estudis amb l'intenció de facilitar l'accés a la terra, el cultiu i la governança a altres col·lectius amb ganes de recuperar oliveres i fer el seu propi oli. Al primer estudi estem entrevistant els diferents col·lectius que treballen actualment en oliveres, per conèixer-los millor, per saber com s'organitzen, a veure com s'ho munten i potser poder-ho replicar. El segon estudi és sobre l'enfocament i els procediments legals per aconseguir que una parcel·la rústica abandonada es converteixi en un espai de cultiu comunitari. Ben aviat us explicarem el que hem anat descobrint. Visca el comunal!